El punt de vacunació al recinte de Fires d'Eivissa s'ha transformat avui en punt d'informació. Un grup de tècnics de la Conselleria de Salut atén els dubtes a tots aquells que s'apropen a demanar o a aquells despistats citats a vacunar-se que no s'hagin assabentat encara de la suspensió. La vacunació massiva engegada ahir a Eivissa va durar escasses 8 hores. La instal·lació de les línies de vacunació, però, es mantindrà en peu en espera que reprengui l'administració d'AstraZeneca.